Grans esdeveniments com els campionats de natació o els X Games han fet palesa la bona relació de Barcelona amb l'esport. Ara, amb la campanya Esport a Barcelona, suma't a la ciutat més en forma, l'Ajuntament de Barcelona dirigeix la seva atenció a promoure l'esport dirigit en centres esportius, tant públics com privats. La iniciativa vol posar de manifest la importància d'aquests equipaments a Barcelona com a motors econòmics de la ciutat, així com de generadors d'hàbits saludables entre els ciutadans. Barcelona és una ciutat pionera en l'oferta de fitness des de fa més de 40 anys. Tant des de la iniciativa privada com des de la pròpia acció, també he de dir, de l'Ajuntament, a partir sobretot del que van ser els Jocs Olímpics del 92, que també van significar posar a Barcelona una xarxa d'equipaments esportius important. Els cartells que es podran veure pels carrers de Barcelona han estat dissenyats per estudiants de publicitat de la Universitat Pompeu Fabra. L'encàrrec era clar: unir esport i ciutat. És un joc de paraules, com poden veure, que conjuga, des de la meva perspectiva, de diversos sentits que es complementen. És a dir, l'esport ens situa a la matèria de la que estem parlant, l'esport vinculat a la paraula Barcelona per situar-nos en el lloc en què estem parlant. Hi ha la referència a l'expressió esporta, en el sentit de que Barcelona, a Barcelona està de moda l'esport, i també, si volen, fins i tot, doncs, que Barcelona està de moda. Davant d'això, l'estímul és evident. És a dir, l'estímul, les ganes de treballar que ja hi posen els alumnes, el seu talent, es multiplica moltíssim, i jo crec que cada any ens ha donat resultats molt bons, i aquest jo crec que hem arribat al punt àlgid amb el clímax, amb aquesta col·laboració entre l'Ajuntament de Barcelona i la nostra facultat. De moment ja s'han adherit a la campanya una cinquantena de centres.